La tarda començava amb la projecció de la pel·lícula Mi novia es un zombi, una producció italiana de l'any 1994. Moments després es va seguir amb l'entrega del premi al millor curt de producció catalana de l'Associació de Festivals de Terror TAC i a l'entrega del trofeu a Joan Boix, il·lustrador professional amb una escola de dibuix a Cardedeu. Després es va prosseguir amb l'entrega del trofeu al director Jorge Grau, en reconeixement a la seva carrera, tot seguit d'una xerrada col·loqui. Les projeccions van seguir amb No profanar el sueño de los muertos, dirigida pel mateix Jorge Grau, El día de los muertos, de l'any 1985, i El amanecer de los muertos, de 2004. La cinquena edició del festival Cartó Terror ha agafat els zombis com a tema principal, i aquesta edició del festival, junt amb la segona, que tractava de vampirs, han estat de les més exitoses.